Bé, un any més ens trobem amb la 17a Caminada de la Via Romana, que s'ha convertit en una tradició aquí a Sant Pau de Segúries. Enguany tenim una festa molt lluïda, el que no ens acompanya malauradament és el temps, però tot i això no deixarem de fer cap dels actes si és que el temps no empitjora. Per tant, començarem amb la caminada, que sortiran d'aquí un moment. Ara s'ha fet l'esmorzar, que com es pot veure està molt concorregut. Després seguirà amb una bacanal, com cada any. Aquí hi ha el dinar de tots els disfressats o disfressats, i els actes que segueixen, que són una desfilada, hi ha el ball a càrrec del Dugujubi i una gran festa de final de caminada. Llàstima una vegada més pel temps, i agrair també aquest any a la concurrència dels armats de Campdevànol, que amb molt de gust s'han volgut presentar aquí a Sant Pau i que contribuiran molt a que la festa sigui molt lluïda.